Hola, soc la Mercè. Com a experta en dietètica, estic encantada de presentar-te Siluet 360, una fórmula revolucionària que conté guaranà, te verd, cafeïna, raïm i nopal. És molt més que un simple suplement. A qui li pot interessar? A qualsevol persona que vulgui perdre pes i aconseguir una figura esvelta i tonificada. Quins són els seus beneficis? L'acció conjunta dels seus ingredients treballa per afavorir la pèrdua de pes. Siluet 360 t'ajudarà a cremar greixos i a mantenir-te en forma. Incrementar l'energia i la vitalitat. El guaranà i el te verd et donen un impuls natural. I reduir la retenció de líquids. Recorda seguir una dieta equilibrada i practicar esport. Fes-te amb Siluet 360, no esperis més, transforma't, viu bé, sigues tu. Estem aquí per assessorar-te a les coses bones, al carrer Major 12 de Molins de Rei, 93 680 11 94.